Bona tarda a tothom, estem molt contents que hàgiu vingut i ara els vostres fills i filles us exposaran el que hem après de les estrelles de mar. Bona tarda a tothom. Hem estudiat molt les estrelles de mar, ja que al setembre vam fer una votació i va guanyar que fóssim la classe de les estrelles de mar. Ara us ho explicarem tot. Vam fer una caixa per les estrelles de mar que van portar els companys i companyes, alguns de l'altra classe. Vam posar cotó fluix, paper blau i la vam decorar. També vam fer un model molt gran. Les 4 primeres idees són animals invertebrats de la classe dels equinoderms, de tipus són asteroideus. Hi ha més de 200 espècies, no hi ha estrelles més grans que nosaltres. En Jordi ens va portar un cranc de Déu i vam aprendre que eren invertebrats, igual que les estrelles de mar. Els animals invertebrats són d'una classe animals que no tenen columna vertebral i poden ser 5 classes: artròpodes, anèl·lids, mol·luscs, sedenterats i equinoderms. Les estrelles de mar són del grup dels equinoderms i això vol dir que tenen pues. Els equinoderms també tenen 5 classes. Quirinoideus, semblen flors de mar. Holoturoideus, semblen cogombres. Quirinoideus, semblen eriçons. Ofiloideus, falses estrelles de mar, falses estrelles, els seus braços semblen serps. Asteroideus, veritables estrelles de mar. Tots els vius tenen 2 noms: animals invertebrats i brandes. El nom científic són dos paraules en llatí. I el vulgar és un sol. El científic és més difícil de dir, però el vulgar més fàcil. Per exemple, aquí tenim 4 estrelles de mar. L'estrella roja es diu Echinastes epotius. L'estrella capità es diu Asterias gibosa. L'estrella de mar comú es diu Malesteries glacials. L'estrella de sol de mar es diu Heliaster helianthus. Per dalt i per baix hi ha que mirar-les. Tenen la boca a baix, tenen la pell plena de pues amb el paus ambulacrals que els serveixen per moure's i agafar-se a les roques. Tenen unes brànquies que els serveixen per agafar l'oxigen i respirar. Per sota els braços tenen uns canals ambulacrals que són com els radis d'una bicicleta. Per dalt tenen l'anus, la placa madrepòrica, que és com una esponjeta per on entra l'aigua. A la punta dels braços tenen un ocel que és com el seu ull. Com han dit els companys, a la part inferior tenen la boca i els peus ambulacrals i a la part superior l'anus i la placa madrepòrica. Per dins tenen els canals ambulacrals i un estómac reversible que sembla un bolet i que pot girar-se i sortir fora de la boca. També unes gònades on s'hi formen les cèl·lules sexuals, espermatozous en els mascles i òvuls en les femelles. Els canals ambulacrals passen per mig dels braços i per ells s'hi reparteixen els líquids i l'oxigen que agafen per les brànquies que tenen dins de les ventoses dels peus ambulacrals.
Sota la pell ampolles tenen un esquelet, plaques òssies que els fa de suport. La majoria de les estrelles de mar tenen 5 braços, encara que poden tindre 7 o més. Tenir simetria radial vol dir que es repeteix una part del seu cos. La simetria pot ser axial, té un eix, com nosaltres, les papallones, les aranyes, o la simetria radial, com les estrelles i les meduses. Radial vol dir que es repeteix com si fossin radis d'una bicicleta. Les estrelles de mar tenen simetria radial, tenen 5, 7, 9, 11 o més radis. Per això són tan boniques. Les estrelles de mar són animals bentònics, viuen al fons del mar i també se'n troben a les costes quan baixa la marea. Les que viuen al fons del mar són de colors rojos i ataronjats. Les de la costa solen ser grogues, verdes, grises, colors més fluixos. Es mouen gràcies als peus ambulacrals. Són inofensives per a nosaltres. No piquen encara que les toquem. Es relacionen amb animals que viuen a prop d'ella. Esponges, coralls, calamars i meduses. A la tele fan una sèrie Bob Esponja on viuen animals que són amics de les estrelles de mar. Patricio. Les estrelles de mar són carnívors. Això vol dir que sol mengen carn, com cloïsses, ostres, pòlips, meduses. Per menjar-se un musclo, l'obren amb els braços, després treuen l'estómac reversible i quan fan la digestió se tornen a posar a la boca. Les estrelles de mar tenen molts enemics que se les mengen, però han de tenir unes bones dents per xafar l'esquelet que tenen sota la pell. Els seus enemics són el tauró boreal, la rayada, les tortugues marines. Algunes estrelles de mar, com l'estrella sol, se mengen altres estrelles i per això se llamen caníbals. Les estrelles de mar, com altres animals, tenen 2 tipus de reproducció, la sexual i asexual. Asexual és quan d'un tros de braç trencat es pot originar una altra estrella de mar idèntica que la primera, només cal pare o mare. Asexual vol dir que hi ha estrelles mascles i femelles, igual que passa amb els animals mamífers i altres. En les estrelles de mar, el mascle llença a l'aigua el semen extret de les seves gònades i la femella també expulsa els òvuls també fetes a les seves gònades. Així, quan s'ajunten, es forma una larva de simetria axial i quan es va fent més gran, al final es converteix en una petita estrella de mar. La vida a la Terra va aparèixer al mar. Durant milions d'anys, sol hi havia éssers vius a l'aigua. Els primers organismes sol tenien una sola cèl·lula, els unicel·lulars. La primera estrella de mar va aparèixer fa 500 milions d'anys i ho sabem perquè algunes s'han petrificat en fòssils. Com es veu en aquesta línia del temps, primer van aparèixer aquestes estrelles. Primer les estrelles, després els petits peixos, les falgueres, els amfibis, els dinosaures, les aus i els petits mamífers, les plantes amb flors, els micos i al final nosaltres, els humans.
Els dinosaures es van extingir fa 65 milions d'anys i no hi havia ni homes ni dones. Encara que mengin i es regenerin, també es moren. Quan es moren, es descomposen en matèria orgànica. Hi ha uns fitxers, els descomponedors, s'encarreguen de desfer i de descomposar. Es queden al fons del mar per a que plantes puguin aprofitar-los per créixer de nou i formar nous éssers vius. En la foto veiem moltes estrelles mortes a causa segurament de la contaminació de les aigües. Què passa quan se'ls trenquen braç? Quan se'ls trenquen braç tenen el poder de tornar a formar i es diu regeneració. I això és molt important. Les seves cèl·lules són capaces de formar un altre braç. Quina sort que tenen. Hem treballat 2 poemes, un en català i un altre en castellà. L'estrella del mar. El de català deia així: l'estrella es mirava a l'aigua del mar, onades de plata la feien ballar. Un vespre va caure i al fons se'n va anar, perquè la cridava l'estrella del mar. També hem fet un poema en castellà que era més llarg y comenzaba así. Una estrella se ha caído y el cielo llorando está. La luna a buscarla ha salido, mas no la puede encontrar. També hem estudiat un conte que es titulava Celia l'estrella marina. A anglès també hem estudiat alguns animals invertebrats, com Starfish, que és estrella de mar, Spider, que és aranya, Crab, que és cranc, Cricket, que és saltamartí, Medusa, que és Jellyfish, que és medusa, Fly, que és mosca, Ladybug, que és marigueta, i molts més. També hem jugat al joc d'invertebrats amb el Robert. Abans d'acomiadar-nos us volem dir que ens ha agradat molt estudiar-les i que si teniu algun dubte ens pregunteu. Potser entre tots us contestarem. Teniu dubtes? Gràcies per vindre a l'exposició de les nostres estrelles de mar. Fins una altra vegada, segurament a tercer.